Quantes n'hi ha? Estrelles? Sí. Doncs 200.000 milions només a la nostra galàxia. Així comença un espectacle de preguntes al voltant de la ciència i l'univers, on les respostes arriben de la mà del divulgador Jorge Wagensbeer i les bombolles de Pep Bou. Art i ciència ajuden a l'espectador a comprendre des de l'origen de l'univers al naixement de la vida. Perquè el Viven va ser passar del no-res a quelcom. No t'ha agradat el Big Bang? Sí, molt bé, molt bé. Va començar l'origen de la vida, és a dir, primer inventar un dintre i un fora, que és el que passa amb una bombolla. Hi ha un dintre i un fora. I això era les cèl·lules procariotes. Molt bé. Això és una cèl·lula procariota. Ah, sí? Va començar gens. I elles es van agregar, es van formar... Pots fer moltes bactèries així, que facin un agregat, ja? Però... la divisió de les cèl·lules, no... Bueno, encara no, eh? Ah, no? Bueno, sí, pots... Una de les característiques de les bactèries és que es divideixen per dos i la mare es converteix ella mateixa en els seus propis fills. Interessant, perquè això és l'eternitat, una manera d'eternitat. Les bactèries que hi ha ara venen d'un bacteri de fa gairebé 4.000 milions d'anys. Bueno, això és una manera de fer un agregat de bacteris. Bé, ja hem fet un pas endavant a l'univers. D'una bactèria... La màgia de les bombolles va donant forma als primers animals. L'aparició del moviment, la formació del cervell, la primera idea. La primera idea de la història més vella del món. Uop! 13.500 anys d'història del cosmos en un espectacle on la simetria i l'harmonia de les esferes es posen al servei de la ciència per mostrar-nos d'on venim i cap a on anem.